Era una vegada Pau i el seu gos Nevat s'endinsaren en el bosc una vesprada de Tots Sants, en busca d'esclatassancs. Havia plogut dies abans, la qual cosa feia que la terra banyada ennuvolara tots els sentits i no els deixava escoltar les petjades dels perseguidors. A mesura que passaven les hores, començaren a tindre la sensació d'estar vigilats per centenars d'ulls grocs i brillants. Nevat es va posar neguitós i s'amagà darrere d'en Pau. I ell pensà: Quina sort la meua! Quin ajudant m'he portat! en aquells moments, la remor del vent gelava la sang. Pau va decidir tornar a casa el més aviat possible. Estava cagat de por. Va enfilar cap a casa i escoltar com una veu li deia: Pau, m'avellís menjar esclatassancs. I això el feia córrer més de pressa. Nevat va fugir amb la cua entre cames. Pau li va perdre el rastre. Cada vegada escoltava l'esperen més a prop. Vull menjar, tinc fam, estic mort de gana. Aplegà a casa, blanc com la paret, tot tremolós i espantat. Contà als seus pares que un esperit l'anava perseguint. De sobte, s'obrí la porta i aparegué el fantasma, amb un llençol blanc. Què li va dir? T'han caigut els esclatassancs, ací els tens. Era la seva germana, disfressada, que l'anava perseguint. Acabaren tots dos rient i sa mare cuinant-ho. I tot això és tan veritat i potser mai va passar.